La sinestèsia amesa és un fenomen neurològic del qual un sentit activa automàticament i de forma involuntària un altre. És a dir, que crea una correspondència com pot ser el so i el color, o un olor com desperta un altre tipus de memòria o un color. Llavors, dins d'aquest paraigües hi ha 4 convidats en 3 diferents activitats. Llavors, la primera activitat que hem fet és amb la Yolanda Uritz i el vincle que hem treballat a nivell de sentits és l'olor i el so. I hem fet una activitat més per famílies i una part per adults, on hi havia una part de la seva trajectòria com a artista, amb aquesta especificitat d'unió multidisciplinar de diferents sentits, activats en el camp de la creativitat. I avui hem pogut tractar dintre de la sinestèsia el primer taller sobre l'olor i el so. La segona activitat de la tarda ha estat a càrrec de Neil Harbison i també dintre de l'artista activista Tibor, on es va implantar una antena al 2004 perquè va néixer amb una carència on no podia veure els colors. Llavors, a través d'aquesta antena, el que feia és que al seu voltant li emetia uns sons i ell va aprendre com ho traduïa en colors. Llavors ha fet una explicació de la seva trajectòria, de tots els treballs que ha fet artístics de col·laboracions al Palau de la Música de Barcelona, on a través de diferents músics i diferents colors ha pogut fer composicions. El bo de ser cíborg és que els teus sentits poden anar evolucionant mentre la tecnologia va evolucionant. O sigui, fer-se vell té alguna cosa positiu, que vol dir que el teu sentit pot anar sent millor. L'últim torn de la nit és Eloi el bon noi i Turbulente, on són especialistes en el tema del live coding. És a dir, que és la traducció del codi escrit on se tradueix directament en música. És una manera de, en aquest sentit, no sinestèsia pròpiament dita, però sí que el que busquem és que l'espectador sigui més partícip, on a través del codi el pugui veure d'alguna manera desmembrada, escrita de forma nua, on veiem el que és el so que estem escoltant de forma visual. Llavors, d'aquesta manera podríem veure diferents convidats, un apropament diferent, de forma més popular o més art-tecnologia, vinculat amb la sinestèsia.